Des de fa 100 anys, utilitzem cada vegada més energia. Vam començar amb electricitat, produïda a partir de petites hidroelèctriques locals. A poc, es va anar utilitzant altres fonts energètiques com el carbó, petroli, energies nuclears, gas, i va permetre l'aparició de xarxes elèctriques connectades. Després d'una explotació intensa d'aquestes energies no renovables, el medi ambient s'ha anat deteriorant, fins al punt de provocar un canvi climàtic mundial, i també s'ha arribat al peak oil, el punt màxim d'extracció de petroli. Veient les conseqüències del sistema energètic actual, és imprescindible un canvi. Històricament, el canvi mai ve donat per les organitzacions ja existents, ja que en surten beneficiades del model actual. Per això, neix una nova iniciativa popular, Som Energia, una cooperativa sense ànim de lucre, on cada soci i sòcia té un vot, amb l'objectiu de canviar el model energètic establert, no sostenible des d'un punt de vista mediambiental, social o econòmic. Fent-te soci, pots participar en projectes d'energia sostenible i també contractar electricitat d'origen renovable. Per fer-se soci, s'ha d'omplir un senzill formulari a través de la web de Som Energia. Els socis han de fer un únic pagament de 100 euros al capital social, que retornaran en cas de deixar de ser-ho. Com contractar? Els socis poden contractar la llum amb un simple tràmit via web i sense canvis tècnics en la instal·lació. Per què contractar? Per consumir energia certificada 100% renovable sense cap sobrecost. L'energia neta no té major cost que l'energia bruta. Duen a terme projectes de generació d'energia renovable finançats pels propis membres i no pels bancs. Som Energia, la cooperativa d'energia verda.